Andalucía, cigalón, borrasqueros de canal, lo toleuda lo manel, lo yo que les acompaña, lo toleuda lo manel, lo yo que les acompaña. Andalucía, cigalón, borrasqueros de canal, l'ollo sempre i el valer. Tu vas un cotxe molt brut, eh? Què va? Què va? Tu no ets pagès, eh? Però com si ho fos. Perquè t'agrada molt. Sí. Quants anys has dit que tenies tu en el 63, com vam fer nosaltres? 26. 26 anys? 26, mare de Déu, 26, mare de Déu. Perquè sóc nascut el 37 per la guerra, i que no me'n recordo pas de res de la guerra. Dient que havien portat coses a amagar a la càmera de dalt, perquè passaven aquí, se'ls emportaven tot. Havien portat material. Aquí hi havia un caminet, que es trobaria més o menys, un caminet que ja sortia cavallera. Hi havia un caminet, sí, sortia cavallera. Sí, sí. Jo anava amb el pare i la mare. Tu, el pare i la mare anava, que estàs morts o vius? El pare mort i la mare, 86 sí. anys. No és pas molt gran, no és pas molt gran. No, està ben eixerida. Ja, ja. Està ben eixerida. Ja, ja. Veig això. Vosaltres ja feies l'altre, estàs portant un transistor, que m'agradava molt la música, perquè bordant m'avorria molt, i m'agrada molt la música, portava allò engegat. I ja feies l'altre que sentia gent a parlar. Però sí, els vaig veure baix, i al cap d'un moment em vau cridar: «Ei, que ens veieu, que ens veieu!» Vull dir: «Sí, que us ve, sí, és que busquem un forat que diu que hi ha per aquí». Vull dir: «Pujeu una miqueta més amunt». I era, el teniu a tocar, eh? Era a tocar. La sí, boca de dalt. Oh, i tant. Les dues es veien. Ara s'han tapat una mica perquè han pujat les alzines. Però es veien les dues. Es veien les dues. Va ser una gran descoberta, eh? Una gran descoberta, eh? Pel meu semblar. Que no, tu no t'ho pensaves pas tampoc, eh? No, i durant aquests anys ni ha vingut de gent a fer aquest forat, eh? Sí, eh? Bastanta, eh? Bastanta. Perquè caps de setmana i això sempre veies cotxes. Ara no, ara fa uns quants anys no hi veus ningú. No sé de què és degut. O sigui, no era conegut aquest forat. No era conegut, i tan important que era. És que no... Era dels més importants que vau trobar aquí. No sabia ningú. Mira, no sé, no et diré pas per què. Això sí que no t'ho diré. Mira, no t'ho diré per què. Però no el coneixien. O els altres, nosaltres sí, però els altres, la altra gent, no. L'Avenc està entremig a la roca, d'entremig la Canal Ample i Canal Estreta, que per les dues es baixi i pujar-hi, que hi havia pujat moltes vegades, moltes. I la roca aquesta que hi ha a l'Avenc no té nom? No. No, no té nom, no. No té nom. No, no, aquella no té nom. Aquells trons que hi ha a sobre se'n diuen Tossal Rodó. O sigui, allà on hi ha el forat és el Tossal Rodó? El Tossal Rodó és una mica més cap aquí, i aquell, allà en cingle, per banda, la canal que baixava des de dalt, del camí de dalt, se'n diu la Canal Estreta, i l'altra, que també s'hi baixi, se'n diu la Canal Ample. I què feu, doncs, pujant aquí cada dia? Aquí, cada planta unes quantes patates. Ah! I tinc uns gossos, i quan el temps de buscar tòfines, me'n vaig a buscar tòfines. Saps que hi ha tòfines? Sí, i tant, mira, i tant. Passa molts... Que n'he passat decentes vegades per Cala Rita. I penso moltes vegades amb vosaltres, tant tu com els teus pares. Moltes vegades, eh? Moltes. Mira, gràcies. Penso a Rita i la Montserrat Obac. Molt, eh? Molt. És que ja s'ha estès molt, això del Montserrat Obac. S'ha estès molt. És veritat o no? Sí, sí. Mira, i estic molt content que deixessis el teu nom allà, perquè la meva mare es diu Montserrat. Tinc una filla que també es diu Montserrat. Sí, és que estic molt content. Me n'alegro, me n'alegro. Veus? Me n'alegro. La Rita, pobreta. La Rita, sí. Aquesta és la meva mare.
Veus, aquesta és la foto. Veus, sí. És de la primera, mira, de l'any 63. Aquestes són dues clientes, quan parava el camió, que anava parant aquí a Canalda, a Cavallera... Aquestes són dues clientes. O sigui, d'aquí, eh? Aquestes dues noies, no, no sé què són. Aquesta és la meva mare, però sí. Aquestes dues no sé què són. Sí, sí. Això és l'hostal nou. Bueno, i ara, esclar, quan passem ja només hi ha les parets. Sí, sí, sí. Sí. Sí, sí. Lo lloc que els acompanya. Adéu-siau, cigalons, pobres quedons de canal. Lo lloc sense i el balde, tras dels altres caminar. Naven tocan los valles amb una canya escarrada. Naven tocan los valles.